Bé, jo per mi, doncs, la fe en Jesucrist és tot. Vull dir, més ben dit, és el principal, no?, de la vida. Sense fe, vas i pensat, no?, doncs potser m'hauria trobat molt limitat, molt... faltant-me alguna cosa, no? I en aquest cas essencial, clar. Intento a vegades, potser això reconec que potser portat també per aquesta idea de que ajudi els altres, i a vegades hi ha coses que potser han estat una mica fluixes, pictòricament, no? Perquè, bueno, penso a vegades massa, potser, en què allò té de no agradar, però té de convèncer la gent, els té d'allò, no? I fas alguna petita concessió. Doncs clar, penso que si és l'art religiós està una mica al servei d'això, de la religió, no? O de la idea religiosa, no? Esclar, jo faria moltes vegades alguna cosa molt, no sé com dir-ho, molt estilitzada, molt a la meva manera, però dius, això no ho entendran, això no ho captaran, això no ajudarà. I si llavors aquesta pintura tens de començar a fer una explicació, això vol dir, això representa, això faig... Bueno, no seré el pallaire de guàrdia explicant. No sé.